I després el tema del SAMU, en un moment donat ja fa temps, va dir en premsa dient que era un èxit per a l'Ajuntament el fet que tinguem el servei del SAMU a Ondara. Jo em pregunto si ara el fet que ja no estigui a Ondara és un fracàs o és un pas enrere, perquè sí que pues, si no és un moment va ser un èxit. És una situació no massa favorable, però com la posada i retirada de 400 euros de Zapatero a la gent, vull dir, és una situació una mica complicada i no convida. Ara m'has convençut. Estem parlant de 3 dies de que anem a intentar reduir gastos en l'Ajuntament. Aquesta és la pregunta. No sé si retirar la pregunta. No tengo que la retires, perquè és molt més fàcil. Estem demanant que llevem aquelles coses que no són competència municipal. El SAMU és competència municipal, no. A veure, estem demanant que es lleven coses que siguin innecessàries, no coses que... Innecessàries és el que llevem moral. I el que plantegeu no és innecessari. Aquesta és la resposta adequada. Per tant, la situació econòmica d'avui no era del 2006 ni del 2007 quan va ser del SAMU Ondara. Ni les exigències del SAMU Ondara del 2006 i del 2007 són les d'avui. Si voleu, una junta portaveu, perquè anem a parlar-vos quines són les exigències i després, quan tingueu més informació, plantegeu la pregunta. Algun preu o una Jo faria un prec, i és que en comptes d'aixòs diners que estaven per al SAMU, la del SAMU, es lleven de la part de l'informació, que bàsicament és el comú. La proposta de que els diners es gestionen o de los 50 euros que Zapatero nos demana ara del 2008, que no fem més números d'ells, o de los 50.000 euros que ens demana a tots els veïns. La diferència està en que una cosa no està en les nostres mans. A mi m'encantaria. En les meues no, ni en les teues tampoc. I l'altra sí que està en les teues mans. Lo de canviar els diners de partides i de retribuïes està en les teues mans. Sí, és molt senzill. Esos diners, a donar-los a Zapatero. A donar-los a Zapatero. Esos 250 euros que m'ho reclamarà del 2008. És molt senzill. Ja sé que pareix que queda molt lluny, però la papel arriba a l'Ajuntament, com podem a Zapatero. Antes, molt bé has dit que quan has de tenir que mirar quines són les exigències de la SAMU, però són grans les exigències, doncs potser n'hi ha que comptar en no pagar aquestes exigències. Però també m'agradaria saber si sap quin és el servei que es dona. Sabem quantes persones s'atenen anualment en la SAMU, en Ondara? Sabem quantes d'ells són majors de 65 anys? Ho sabem? Pregunte. No, quan vas valorar... Vale, té raó. Però t'ha preguntat... Jo el que puc dir és que tinguem el servei en Ondara no fa que la SAMU tingui més voltes el servei disponible per al treball. Sí, totalment d'acord. A partir d'ahir, sí, i després de conèixer, que no conegueu les exigències del SAMU, veureu com estem en la mateixa opinió. Molt bé, però mireu, un moment, deixa'm comentar a mi, per favor. En un costat està el que paguem i en un costat està el que ens donen. No tenim cap avantatge sobre un altre poble a l'hora de demanar la SAMU. Jo estic convençut al 100% de tots els que estem així, si ens posa un malalt, un pare o un fill, volem que la SAMU arribi en 5 minuts, no en 15. 5 minuts quan estava en Ondara, no en 15 quan està a la Pedrera. Vull dir, això és un servei que nosaltres tenim així. Han valorat això? Han valorat que si hi ha 50 cridats del SAMU d'Ondara que la resposta és 5 minuts, ara els malalts que es posen no tindran que esperar 5 minuts sinó 15? Això és el que n'hi ha que valorar. I n'hi ha que valorar-ho sobre el conjunt del pressupost. És a dir, què val una cunya en el Can Fali sobre un... Què val? Doncs els que estem així sentats ho sabem, perquè tots han demanat cunya del Can Fali alguna volta. Però què val una cunya al Can Fali? O què val la web municipal? O què... Tindrem que retallar per un altre puesto, no? És que així el que passa és que retallem sempre en serveis que... Això és com un segur de vida. El tenim ahí per a quan el puguem necessitar, però si m'ho podem llevar, no. I també una altra pregunta, 2 preguntes. A la regidora de Sanitat
quan vos vau sentar per a parlar-ho, suposa que tu degueres lluitar per a que es quedara, perquè és responsabilitat teua. I si tu, com a regidora de Sanitat, quan va rebre la cartera enguany, el primer que fan és llevar-te un servei, doncs ja t'has de fer coses molt bones per a millorar. Si vas entrar a la regidoria de Sanitat per a millorar la regidoria, sàpigues que has tirat un pas enrere. Si te l'has tirat tu o te l'ha fet tirar ell, és problema teu i d'ell. I paga el poble. I l'última... Sí, quan acabi. I l'última pregunta. Pilar, els majors són els que més necessiten la sang. Ara, quan isca al poble, que la sang no està així, quan vagin a morir-se, que s'esperen en més de 5 minuts, 15 minuts, a veure com respons a això. Saps com es diu el que estic dient? Lo que he fet un zapatero. Lo que he fet un zapatero. Sí, però si el nostre fill es pone malalts, que no siga demagogia, no? Una casa no és la veu que s'entén igual. Per molts més forts s'entén igual. Demagogia. Que no necessitem 5 minuts. El SAMU no està sempre on va. Que no coneix el servei, no coneix el servei, que el SAMU i no està inundada. Que sí. Que ja va estar a 4 quilòmetres. Que sí. Però era un èxit. Sabem. en el seu moment va ser un èxit que estaria Ja era un fracàs de l'Ajuntament i de la regidoria. I avui la situació econòmica convida a que tinguem que prendre decisions que, escolta, que no són les que m'autocorrien. Si vosaltres ens hem de no sigui una proposta vostra, que estic al mundial, ha sigut nostra. Ha sigut nostra. I de fet, mira si és interessant per als pobles que ningú poble la posar. Ningú. I també per què la volies tu? En el seu moment jo vaig lluitar per tindre-la. I molts altres pobles. Pues interès tindrà. Claro, que estaria la pròxima. Però avui, econòmicament, la responsabilitat és de la conselleria, no de l'Ajuntament. I l'Ajuntament té l'obligació de vetllar pels interessos i els serveis públics municipals, en primer ordre, i després de la conselleria. Per tant, no hi haurà un servei als veïns que tenim que donar nosaltres per a fer-ne una de la conselleria. I ara sí que de clar. El buida o no el buida? Entendre o no entendre? El buida fer més demagogia o menys? Perquè els morts i tot això és ningú pintat, però no és. Bé, però ja no tenim el servei. Sabe?